Més al món a terra, al Tacó, al sud d'Itàlia, una regió que perteneixia a la corona d'Aragó i així viuen 5 donne valenciane en el mundo. Avui estem a la Pulla. Valencians amunt! Visita obligatòria és al Verovelo, Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO per estos trulli, unes antigues construccions de pedra seca còniques que vos sorprendran. La capital de la regió és Bari i té pràcticament la mateixa població que tota la gran ciutat. Andiamo a Valencia! Així es respira l'autèntica essència italiana. Benvingudes i benvinguts a la Pulla!